Amigues i amics valencians, avui som aquí per donar-vos ses gràcies, en nom meu i de tota la meva generació, aquells que varen créixer en Canal 9 posat. Sí, perquè a Mallorca veiem Canal 9. Qui no ha dit mai allò de «Ui, bous en Canal 9» i després una de vaquers? Sí, ho dèiem a tota hora, jo de fet a dia d'avui encara ho dic. Mos feia molta gràcia sentir-vos parlar en valencià, la mateixa gràcia que li fa a un català sentir-me parlar a mi. A mi això me molesta molt, però sé que entre nosaltres el rotllito és diferent. Molava molt en Musculman, el rei del Peig, parlant en valencià. Us he de dir que vos vareu passar una micona quan vareu intentar que Bola de Drac sonés bé en valencià. Allò era una merda sense cap ni peus. Satanàs cor menut. On s'ha sentit mai? Satanàs cor petit de tota la vida. L'hauríeu d'haver deixat en català, però bé, no passa res. Per què? Perquè mos vareu donar moments com aquest. Mira quines vedrioles, tio. Mira. En Joan Montleón, la Xicar Montleón, les vidrioles de la Xicar Montleón. Quina televisió la de què hi tens, tu. Els nostres pares no podien entendre la nostra obsessió pel programa de karaoke de Canal 9, pel programa A la Babalà de Canal 9, que era una infàmia de programa infantil. Que per què ho volien veure? Perquè sortien a Maria Bradelo, el nostre mite de l'infantesa, per favor. Sí, estimats, varen començar a tenir picors amb vosaltres, és que mos donàveu la vida. Nit d'erotisme en Canal 9, que avui la xavaleria se'n va a cercar guarrades per YouTube i ho troba tot arreu, però aleshores nosaltres esperàvem ansiosos a que arribés aquesta capçalera. Era el moment més esperat de la setmana. No tot va ser picantillo, bé, quasi tot, perquè tremenda tele sé que feu, però també vàrem tenir el Parle vostè, calle vostè, quin programasso. Tómbola, amb el mitiquíssim Ximo Rovira. Què s'ha fet d'en Ximo? Enyoram en Ximo, per favor, torna Ximo, fer el que vulguis. En definitiva, estimats, gràcies per Canal 9, gràcies per la infantesa que mos vareu donar i vius, perquè en el proper tutorial vos tornaré a pegar una bona escatsada.